divendres està a punt de començar amb la guerra de farina organitzada per als joves de l'esplai, bruixes i bruixots i el polvorí. El circuit ja està preparat i els més petits ja estan a punt per començar. L'acte estrella de la tarda del polvorí ha estat la guerra de farina. Com cada any, els equips que han participat han escollit un nom ben original amb el que defensa la seva bandera. Després d'un breu escalfament, els més petits han passat per aigua, ja que tot i els núvols la calor convidava a refrescar-se. Ara sí, en remull, els àrbitres han donat pas a les minibatalles de farina que s'han organitzat per categories d'edats. Hi ha hagut tantes estratègies per aconseguir robar la bandera de l'equip rival com varietat de colors de les samarretes, però per sobre de la competició el més important ha estat passar una bona estona. Per això s'ha convidat al públic i a tots els equips a disfrutar de les últimes bombardes de farina en una batalla final. Paral·lelament a la plaça de l'Església, una jam de música i dansa amenitzava la tarda a moltes famílies. Esdarts ha convidat a petits i grans a compartir un espai lliure d'expressió. Alguns inclús s'han atrevit a improvisar amb els instruments. Altres han preferit ballar i jugar amb els mocadors al ritme de la música. Una activitat sense barreres ni límits en un ambient de total relaxació. Pares i fills descalços despertant complicitat sobre una superfície blanca i carregant energia per la resta d'actes del divendres de Festa Major. Bales de palla com aquestes són les que serveixen per parar els cops de la baixada de carros. Aquesta és una de les activitats que amb els anys s'ha convertit en un clàssic de la Festa Major. L'Associació de Veïns del Barri del Poble Sec, juntament amb el Polvorí, són els organitzadors d'aquest acte que compta amb diversos participants, però sobretot amb un munt d'espectadors, i és que ningú es vol perdre les peripècies que han de fer els concursants pel baixar pel parc de la Serreta. Preparats amb simples carros de supermercat o bé amb altres vehicles dissenyats per a l'ocasió, els 5 grups formats per parelles van baixar un damunt del carro i l'altre empenyent-lo per la gran pendent que hi ha al parc. Amb bales de palla als laterals per poder evitar possibles caigudes, amb obstacles pel mig del camí i ous per llançar als espectadors, els 10 participants van fer baixades ben curioses i amb caigudes de tot tipus. Tot i l'amenaça de pluja, el temps va aguantar i tant els humils, Maresme Alto, els privigèlids, els mercatrons Cardedeu i els torrats Cardedeu van poder demostrar el seu art en aquest esport que ja és un clàssic de la Festa Major de Cardedeu. Després de les dues baixades, per part de cada grup, els clars guanyadors van ser els humils, que van fer un temps de 47 segons, seguit del Maresme Alto, que en van fer 78. Els guanyadors es van endur una samarreta i un mocador del polvorí i poc després d'acabar va començar una gran tempesta d'estiu. I la tarda continua amb un espectacle molt blau, on el veritable protagonista és un metre. Un dels espectacles més rellevants de la tarda del divendres ha estat el metre, un divertit número que utilitza la comunicació no verbal. Grans i petits han pogut gaudir d'aquest acte i s'han traslladat a un món d'imaginació on el riure, l'amor i les emocions han estat presents a cada moment. L'espectacle ha girat al voltant d'un metre plegable que ha sorprès a un gran número de públic. L'artista ha posat a prova la imaginació dels presents i s'ha atrevit a representar els clàssics del cinema amb el seu metre i amb l'ajuda de la música. L'equilibrisme i els balls també han tingut cabuda en un espectacle que ha aconseguit la participació d'un públic molt animat. Més tard, a la pista coberta del Parc Pompeu Fabra, un públic ben diferent va escoltar en directe l'Orquestra Metropol, reconeguda com una de les millors de Catalunya. El concert va recopilar un gran repertori de música com les sardanes i la lírica. A més, van cantar el clàssic de Maricel i van tocar el famosíssim Cant dels ocells. L'energia de la posada en escena dels músics i cantants va traspassar a tots els presents amb un concert innovador, atrevit i d'alta qualitat musical. La pluja d'aquest vespre ha obligat a suspendre l'espectacle Marabunta de Guillem Albà. Tot i això, a la nit ha parat de ploure i ara estem fent les vesprades. A poc a poc la gent es va començar a plegar a la plaça del Garito. El cel havia sonat de valent, una bona tormenta amb grans trons i moltíssima aigua van deixar-se caure sobre Cardedeu, anul·lant actes de la Festa Major i refrescant l'ambient. Tot i la pluja, la gent va aparèixer un cop el cel es va calmar i va deixar que la nit seguís tal com estava prevista.
Enguany els ritmes el van portar a la banda Rastrit Orquestra. Era el primer cop que venien a portar el seguici de la Festa Major després que els darrers anys ho haguessin fet la Always Drinking Marching Band i la banda Patilla. Com sempre, les vesprades ens ofereixen un recorregut gastronòmic, un tast de menjar i beure per acompanyar. La pluja va fer que hi haguessin menys participants que en edicions anteriors, però tot i això, un bon grapat de persones no van dubtar a sortir al carrer. Entre ells, dos personatges ben curiosos, la geganta Peronela, que ja havia sortit l'any passat, i el Berro, que aquest any també es va afegir a la festa. És el segon any ja que veniu amb la geganta aquí ben... I aquest any veig que la porteu molt ben vestida. Home, com és? Perquè l'any passat ja ens van criticar que sortís la geganta de gala tan solemne de festa i vam dir, doncs, ho arreglem ràpid. En lloc de que surti tan solemne de reina, però la posem de nit, la vestim de nit. I ja està. Algun any sortirà el gegant o no? El gegant està dormint per demà. Sí, no té gaire ganes de marxa. És la geganta. Geganta, mira quina marxa que porta. Tenim una geganta molt fiestera. Sí, molt, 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 molt. Avui no sé si la deixarà entrar avui el Ramon Berenguer, la geganta. Poder haurà de dormir a fora. Enguany els assistents van passar per la plaça de l'Ajuntament, on l'agrupació sardanista repetia participant d'aquest acte. Seguidament, la banda Rastrit Orquestra seguia el seu recorregut fins a la Torre Rosa, passant per Esbiosfera i la Sílvia. Quatre parades amb menjar, com ara pa amb formatge o pinxo de croquetes i patates fregides, acompanyades amb vi i cervesa. Sí, bé, molt bé, ens pensàvem que plouria molt i que no podríem disfrutar de les vesprades. Hem tingut la sort de que... ha parat la pluja i a la primera parada... Ara ens han donat una pizza, tot està molt bo, ens estem passant molt bé, la música és molt bona i... I veniu normalment a les vesprades o és el primer any? Com van normalment? Sí, sí, som assíduos a les vesprades, ens agrada molt i és una de les activitats que més esperem a la Festa Major. Com es viuen unes vesprades amb nens? És molt diferent o què? No, molt animat, amb molta alegria i porten una festa increïble! Després d'un recorregut pels carrers del centre, les vesprades van acabar al seu punt de partida, la plaça del Garito. Després del ritme de les vesprades, tornem a la plaça del Garito amb Doctor Prats i en acabar, los barranquillos. Tot i la pluja que havia caigut, la gent va sortir de casa. Era divendres, hi havia ganes de festa i la nit prometia ser divertida i ben llarga. A la plaça hi havia gent i la resta van arribar plegats a la mà de les vesprades, amb la banda Rastrit Orquestra. Un cop a la plaça, Doctor Prats va ser l'encarregat d'encetar la nit de concerts al Garito. Doctor Prats ha estat un dels grups revelació d'aquest any. Acaba de néixer, però té les coses ben clares i han despuntat amb la seva música festiva, que els han portat a fer un grapat de concerts per tota Catalunya. Aquesta jove banda formada per 7 músics, la majoria de Terrassa, té una gran trajectòria musical. Han format part de grups com ara Cayo Malayo o bé la banda del Cotxe Rojo. Ara tots ells s'han unit per formar un grup fresc amb ritmes variats que van des del folk, el rock, l'isca i la rumba, tot de ritmes preparats per fer ballar i passar una bona estona a tothom. Al Garito ens van presentar el seu primer treball sota el títol Patates amb Peix, que ens fan una bona carta de presentació i gràcies al boca a orella està arribant a moltíssima gent. I és que Doctor Prats s'han autodefinit com un grup de festa fusió i aquesta està la seva missió per aquest estiu, portar festa a tots els pobles de Catalunya. La nit seguia ho feia de la mà de los barranquillos. Vinguts de Santa Coloma de Gramenet, ens oferien un concert ben especial per una raó ben simple. Era el seu penúltim concert abans de dissoldre. Precisament l'últim el van voler fer el passat 6 de setembre a la localitat que els ha vist créixer, Santa Coloma de Gramenet. A la seva pàgina web explicaven el 29 de juliol que havien estat un temps desapareguts de les xarxes perquè s'havien estat preparant per un fins aviat. Que havien decidit prendre cadascú el seu camí, embarcant-se en noves experiències i explorar nous horitzons. I en un concert d'aquestes característiques no podia faltar la família dels músics. L'àvia del cantant va estar fins a altes hores de la matinada veient el seu net donant-ho tot sobre l'escenari. El xàfec ha fet que el Polvorí hagi hagut de buscar solucions per les seves activitats i és per això que som a la Sala Sarau com a refugi per poder gaudir del sopar a quilòmetre zero. I sóc amb un dels seus cuiners, en Nico. Nico, què tenim preparat per avui? Bueno, aquí tenim el primer plat, encara la gent no està menjant, o sigui que estan gaudint d'aquest. És un empedrat que hem fet amb una vinagreta d'alfàbrega
i bueno, unes verdures de temporada i ben a prop. La mongeta és mongeta del ganxet de la gent de Cal Cerdà i les verdures són de la Horta Fanecada i també de l'Horta Cal Cerdà. Ah, perquè és justament això, l'etiqueta de quilòmetre zero, el que ho fa distintiu. A part d'aquests productes que m'has comentat, altres ingredients que hagueu recopilat de la zona? Bueno, l'oli mateix és del país, és del més a prop que s'aconsegueix un bon oli, el tenim a la zona del Baix Ebre. Del següent plat, que serà una carn estofada amb verdures, la carn és d'aquí, de la plana nostra, d'aquí dalt, de la gent de la Païssa, i bueno, el vi també enguany hem apostat per un vi del Penedès, però sempre anem buscant vins de denominació d'origen de per aquí de Catalunya. L'any passat va ser de l'Ella, i sempre en ecològic, i bueno, un vi de bona qualitat. I aprofitem per últim per explicar, doncs, que els cuiners durant tot l'any també esteu organitzats amb cooperatives. Expliqueu-nos això, quin col·lectiu sou? Vale, nosaltres formem part de la cooperativa de Cardó Autosuficient, també està la cooperativa del Rebost d'en Sidro, són les dues que hi ha aquí a Cardedeu, i ens organitzem per famílies, comprem directament a productors i intentem consumir d'una manera diferent, més responsable, segons criteris ecològic, de proximitat, de temporada, bueno, intentar fer un consum més conscient. Perfecte, Nico, et deixem aquí seguint organitzant el sopar, i en David i jo marxem a tastar aquest primer plat del sopar de quilòmetre zero. I podem garantir que el sopar era boníssim, i felicitem els cuiners. Quan van arribar les postres de l'àpat, els primers temes de jazz ja començaven a sonar des del fons de la sala Sarau. I com tots els ingredients de la nit, aquests també van ser de quilòmetre zero. Darrere els instruments, cares conegudes que habitualment fan viure la música a la vila i difonen el jazz religiosament des de les jams del Tarambana. Mentrestant, la plaça del Polvorí es vestia de gala per l'entrega de premis Botifler de l'any 2015. Abans de conèixer el guanyador oficial, l'organització va atorgar a Calamant de Vila el premi per trajectòria. I ara sí, el primer dels candidats en aparèixer a l'escenari va ser Román El Segundón, el número 2 en la llista del Partit Popular. El seu perfil el descrivien com l'amigote d'enllapada i el cap de campanya d'una de les millors que el poble de Cardedeu ha vist i veurà. Ara en Román està trist, decaigut, ja no pot donar recolzament al seu camarada, ja no poden fer comentaris i riure's al ple, ja no compartiran bromes d'aquelles ben fatxes i ben espanyoles. La segona candidatura proposada pel premi va ser Míriam Lacuqui, referint-se a la nova regidora de Convergència i Unió, Míriam Nogueras. A ella la definien com una activista social de Twitter i de selfies, d'aquelles modernetes que es pensen que lluitar vol dir fer una piulada punyent que surti al programa d'en Basté i penjar una foto a l'Instagram l'11 de setembre disfressada de Capità Catalunya. Però cap d'aquests dos candidats es va coronar com a botifler de l'any. El guanyador del premi Botifler de l'any 2015 és... Gent del barri! Un fortíssim aplaudiment! El veredicte donava el premi a Gent del Barri al regidor Jordi Abad. Dels 375 vots que l'organització va recomptar, 135 van triar-lo a ell com a mereixedor. Per ell, el Polvorí li dedicava aquesta descripció. Enemic acèrrim del Casino Popular, durant els últims mesos ha escalat la beligerància de la seva campanya contra les rates de dues cames. Per no ser d'esquerres ni de dretes, no tenir cap ideologia i només voler el millor per Cardedeu, trobem que té sospitoses inclinacions cap a la coacció i la repressió. L'any passat va ser l'Anna del Caudillo, la guanyadora del concurs creat des del Polvorí, un concurs de sàtira política que asseguren està basat en la rumorologia contrastada i en el safareig fidedigne. Aquests que tinc aquí darrere són, sens dubte, el plat més fort del cartell del Polvorí. Es diuen So, venen des de València i han aconseguit omplir sense deixar cap lloc buit a la plaça del Polvorí. El seu públic ha embogit des de la primera cançó. A l'octubre del 2014 sortien a la llum les cançons de Zoo i en menys d'un any les cançons ja són de moltes persones més. Els temes de rap, hip-hop, rock i ska creades a València han viatjat exitosament cap al nord fins a arribar a places com les del Polvorí. I el seu concert va ser tota una tempesta vinguda del sud, una mescla de ritmes electrònics i lletres de crítica política i social. Que les ganes de ver quines parlen quan decidim.
L'explosió del grup va venir amb la cançó Estiu, inclosa en el seu primer disc Tempestes venen del sud. Les reproduccions a YouTube i nombre de seguidors a les xarxes socials no ha parat d'incrementar des d'aleshores. Parlar de Zoo és parlar d'un grup nou, però no de músics nous. Tots els seus components provenen d'altres projectes i han concentrat els interessos dels seus seguidors en aquesta nova aventura que vol allunyar-se de l'etiqueta Música en Valencià, perquè València és més que escà i gralla i ha quedat demostrat.